Sabies que a Cornellà hi ha un museu únic sobre l'aigua? És el Museu de les Aigües, un espai singular on entendre el cicle integral de l'aigua i el seu paper en el desenvolupament social i urbà de l'entorn metropolità. El Museu de les Aigües està ubicat en un conjunt industrial modernista amb més de 100 anys d'història. I és un lloc perfecte per entendre la importància de l'aigua. Aquí descobriràs un dels elements més singulars del patrimoni industrial català, una planta d'extracció i bombament d'aigua centenària que encara avui està en funcionament. Una de les peces més emblemàtiques del museu és la màquina Alexander, una bomba d'impulsió de vapor de l'any 1894, que fins i tot ha rebut el Premi Bonaplata a la valoració del patrimoni. Impressionant, oi? Ens trobaràs a la carretera de Sant Boi 4 de Cornellà, molt a prop del metro, rodalies, ferrocarrils i tramvia. Vine a descobrir el Museu de les Aigües. T'esperem de dimarts a dijous de 10 del matí a 5 de la tarda i els diumenges i festius de 10 a 2. I recorda, els diumenges hi ha visites guiades. Us esperem a tu i tota la teva família.